Aleshores és següent. Perquè si això és la Xina, la qüestió és molt sèria. Perquè aquí, l'any passat, se van aprovar mocions que no era que se m'ho va tatxar de generalistes, vostès finalment van aprovar, que diuen molt clarament el que se volia. 68.000 euros de multes de tràfic dirigides a millorar les condicions dels punts més conflictius de tràfic, els centres escolars, les rutes escolars. I també podria ser aquesta una qüestió anyònica. I vostès no s'han preocupat en que apareguera això que van aprovar. Arribava la vostra opinió. Una qüestió respecte a l'oferiment de la nostra serra, que apareix aquí en el tercer punt, però en el segon punt, parque, muntanyes, intertans, com a destí d'aquest tipus de turisme. El primer que devem de fer és posar en valor els nostres espais naturals i altres, és per altres. I el primer que hem de fer per això és mantindre la serra neta, adescentada, millorar els sendes, camins i barrancs, com s'ha fet per primera volta estructurada sistemàticament en el programa executat, dirigit a aquest fi en el pla d'empleo, impulsat per el Partit Socialista. Deixant-nos de paraules i posant mitjos. Ja sé que al Partit Popular li molesta, però si vostès estan governant i impulsant les idees de la oposició, si vostès, el Partit Popular no té ni una sola iniciativa durant 2 anys, ni una. No anem a presentar una esmena, però demanarem que s'ampliï aquest programa, el plan d'empleo, el pla del Partit Socialista. De repente em molesta hasta que se diga que ja sabem, l'autoritarisme que ha hagut aquí, que mai s'ha acceptat ni una sola de les propostes socialistes de 20 anys, ja ho sabem. Anem a demanar, i acaba, que s'ampliï aquest plan per actuar a executar aquesta moció. I millor, i molt més, ara, que també el grup municipal socialista ha lograt augmentar no en 15.000 euros, com vostès han proposat, sinó en 50.000, un 25% més este plan d'empleo. Han anat els mitjos per a fer-ho, segur que és per estar-hi. Que se dirigeixi a part d'aquest plan d'empleo a ajudar a fer aquestes rutes escolars de manera decent. Grup de Compromís.